Els nens venen aquí i poden aprendre com munyir una vaca, no? I poden veure que la llet surt de les vaques i no del supermercat. Els fem una mica d'explicació de les coses relacionades amb les vaques. És evident que és molt important l'alimentació dels lactis, no?, als nens, perquè així es poden créixer, tenen més força, no?, els ossos agafen més força. I també porta calci, la llet. Llavors això t'ajuda a fer créixer, fer exercici i estar en forma. La vaca que la fa munyir, llavors surt la llet. Ha estat bé, ha estat bé. És una cosa que no fas cada dia. Bé, és una iniciativa maca. A més, una activitat molt didàctica i divertida. Divertida, és amena pels nens, s'ho passen bé, els recorda que això de beure llet és important. Ens hem enterat que les vaques fan 25 litres de llet al dia, les nenes també, que no ho sabien, i ara estan amb el seu llet nostre molt contentes.